de part de l'excel·lentíssim senyor conseller en cap, coronel i governador de la plaça i Fort de Montjuïc, sediu, amonesta i mana a tothom generalment de 14 anys en amunt, sense ningú pretext ni exempció alguna, prenga les armes i assistesca a la defensa d'esta excel·lentíssima ciutat i en guarda de la bandera de la invicta verge i màrtir Santa Eulàlia, patrona de nostra ciutat, sense excepció dels de la coronela y sus agregats, y los que se troban de guardia en los baluars, y menos lo tercer batalló, que está de guardia en los portals, acudan prontamente, luego sota pena de la vida, en la placeta de Junqueras, que així convé al servei del rei i de la pàtria. Per glorificar la terra, per alliberar la pàtria, Santa Eulàlia! Pareix! Santa Eulàlia! Pareix! Santa Eulàlia! Pareix! Done! Perfícia! Done! Perfícia! Done! Perfícia! Visca Catalunya! Lliure!